La primera novel·la de Gerard Quintana, titulada Entre el cel i la terra, s'ha presentat a Figueres. La llibretera Esther Marcos ha conversat amb el cantant i escriptor a la Galeria d'Art Lola Ventós, plena de gom a gom. Entre el cel i la terra és un cant apassionat a la llibertat i a l'amor, en un marc històric que es mou des dels anys 50 en ple franquisme fins a la Barcelona postolímpica. Les dues parts del llibre estan força diferenciades. La primera part ja veureu que va fent salts en el temps. I la segona també, però és més lineal. Com no podia ser de cap altra manera, a la novel·la hi ha moltes referències musicals, com Bob Dylan, Pink Floyd, Bruce Springsteen o Pau Riba. Gerard Quintana ha passat una bona estona firmant exemplars als seus seguidors i seguidores de la seva faceta rockera i que ara el descobriran a la literària.